Penso que estem en unes circumstàncies històriques que no tenim res a perdre i l'únic que podem és guanyar. Per tant, hem de sortir al carrer, ens hem de manifestar, hem de poder donar les nostres opinions, hem de trencar totes les lleis mordassa i hem de canviar el sistema. No ens queda cap altra solució, per tant, ho hem de fer.